Benvingudes i benvinguts al Seguim en Joc, l'espai de l'agrupació Barça Jugadors. Repassarem l'actualitat esportiva i social de l'entitat. Al Tocats pel Barça, el protagonista és Pep Munné, qui abans de la seva destacada trajectòria com a actor va ser davanter golejador a les categories inferiors del club. I Josep Maria Fuster serà el protagonista de l'Off the Record. Els jugadors del Futbol Club Barcelona, Marc-André Ter Stegen i Alexia Putellas, van rebre divendres 17 de gener el Premi Barça Jugadors pel seu joc net durant la temporada passada. És la desena edició d'aquesta distinció promoguda per l'agrupació i per primera vegada inclou la categoria femenina. Fa molta il·lusió que des d'aquests anys cada any hi hagi un premi al jugador, al fair play. No que reconeixem qui és el millor, sinó que reconeguem també valors i sobretot el que significa el Barça per a molts jugadors. I a vegades doncs, han tingut de tot tipus de guanyadors. Però aquest any potser sí que el que ens fa més il·lusió a tots, i també a la BJ, és que per primer cop també hi hagi a l'equip femení, les jugadores també participin en aquest premi. Crec que està molt bé que el que el Barça fa des de fa molts anys amb aquesta aposta pel futbol femení, també professionalitzant el futbol femení des de fa tant temps, doncs que també elles tinguin el protagonisme perquè la tenen, perquè ens ajuden en el club. Ter Stegen és un tio que des del primer moment es va voler expressar i té un castellà magnífic i tant de bo aviat sigui un català, però no només per el seu comportament amb l'afició, perquè sempre dona la cara en els mals moments. Jo també li valoro i aquí tiro cap al nostre costat que el projecte del Relat Solidari és que fem una colla de periodistes. Aquesta última edició ell n'ha estat el padrí i realment s'hi ha abocat amb una implicació i amb una humilitat que tampoc, per desgràcia, són habituals en aquests nivells. Sempre se ve solamente la part del futbol i sobretot en els primers dos anys no era nada fàcil per a mi estar aquí sin jugar com lo quería y sabía y tenía siempre la sensación de que la gente está detrás mío, soportándome y bueno, por eso creo darle las gracias a todos vosotros, a la afición, a todos los que están aquí. És una manera també d'expressar aquesta força que ha tingut el futbol femení del Barça, no des de fa pocs anys, sinó des de fa molts anys. El Barça ha sigut pioner també en aquest sentit i era una manera doncs, de fer que aquest reconeixement fos rodó. A més, jo personalment vaig començar amb 19 anys en el món del periodisme esportiu, del periodisme de futbol, un món absolutament masculí en aquella època, i jo em sento doblement satisfeta. Com a culer, jo soc sòcia, soc tennista i seguidora del Barça des de fa molts anys, i també com a dona, perquè crec que ja tocava, hem trigat... El premi té 10 anys. És cert que en els últims anys ha estat quan s'ha professionalitzat la secció i, per tant, ens hem hagut d'esperar un temps, però crec que el d'avui és una gran victòria pel futbol femení. Gràcies a Maria i al president per bueno, fer l'aposta ferma que no només de paraula estan fent. I res, nosaltres des de l'equip doncs, intentar respondre sobretot amb títols, anem pel bon camí, però ara venen els mesos més complicats. I a l'afició doncs, agrair sobretot tota l'estima, l'apreci que ens mostren cap de setmana rere cap de setmana. Humilitat, esforç, ambició, respecte, treball en equip. Al Barça els valors no només són paraules, també són les persones. I vosaltres dos en sou un exemple. Amb la vostra manera de ser i de fer, sou un exemple per a tothom, especialment pels més petits. Com a exjugadors i exjugadores que hem passat per situacions molt semblants a les vostres, ens sentim molt orgullosos cada vegada que salteu la gespa per defensar els colors del club.
L'agrupació Barça Jugadors va dedicar també una menció honorífica a la trajectòria de Quique Costas, tant en la seva etapa com a jugador com per la seva tasca a les banquetes del club. Costas va defensar la samarreta blaugrana durant 9 temporades i, posteriorment, va dirigir equips filials del Barça durant 20 anys. Es deixava estimar. Jo, a part, vaig tenir la gran sort de treballar amb ell durant 3 temporades. El Barça bé em va tenir com a entrenador i em va ensenyar moltíssim. La dificultat que és el ser jugador professional, em va ensenyar moltes coses. I després també he tingut la gran sort de ser amic de la família. Tinc molt bona relació amb el seu fill, amb el Quique, i això fa que sovint doncs, ens veiem amb el Quique Costas pare i et dones compte del tipus de persona, de la gran persona que és, sempre ajudant, no hi ha hagut mai un no cap a mi. Sobretot alegries. Mucha alegría, sobre todo cuando un chaval llegaba ya, no por llegar al primer equipo, pero que había llevado una vida y yo le había, yo y todos los que estábamos en aquel momento en la dirección técnica del fútbol base, le habías ayudado y entonces era un orgullo para nosotros. Des d'aquesta temporada, l'àrea de formació i desenvolupament de l'agrupació Barça Jugadors ha llançat una beca formativa per als socis de l'entitat. L'objectiu d'aquesta oferta és ajudar tots aquells membres que volen ampliar els seus coneixements o bé adquirir-los dins el món de l'àmbit esportiu o en general. La beca inclou l'acord amb Barça Universitats, que ofereix certificats en línia. Aquesta iniciativa d'ajudes formatives també inclou un màster en gestió econòmica d'entitats esportives de la mà de la Universitat de Barcelona. En aquest màster, una de les coses per les que es va crear és per qualificar a la gent que ja té experiència i que volen tenir càrrecs de direcció. Llavors el que els fem és donar-los una formació en direcció econòmica, de persones, d'activitats, de planificació, perquè puguin agafar càrrecs de gestió, arribar a gerències, i és el que ens està passant. Me dedico un poquito a entrenar a chicos y tal. Mi idea en el futuro es pasar a los despachos. Por lo tanto, el máster es una oportunidad idónea para nutrirme de conocimiento en este ámbito y poder desarrollar en mejores condiciones la labor de los despachos, básicamente. Aunque de rebote, obviamente, en el mundo profesional en el que me dedico, pues también me beneficia. Vam arribar a un acord amb la UB per un màster que s'està fent de 2 anys, un màster en el sector de l'administració i creixement en el sector de gestió d'empresa, i creiem que anirien venint més, perquè és un acord que volem tirar endavant. Amb IES també estem en procés de créixer, amb la UEFA també volem fer coses, és a dir, aquest de la UB ha sortit, però estem segurs que en tindrem més. Sempre vaig tenir la sensació que la meva carrera futbolística va ser inacabada. Sí. No vaig experimentar allò. Amb 20 anys em va semblar que portava tota una eternitat jugant a futbol. I això va ser un error. Jo hauria d'haver explotat fins al final la meva versió futbolística i saber què podia haver fet. Si m'hagués quedat en un punt mediocre, vale, em dedico ràpidament a això i ho deixo. Però potser no, potser hauria arribat al primer equip del Barça, potser no, però potser hauria arribat a jugar a primera divisió, que hagués estat molt possible, però no ho vaig intentar. I això em va quedar una rèmora durant un temps de dir, per què no ho vaig intentar? Som aquí a la Gleva, que és una mena de teatre de butxaca, on es fan coses molt íntimes, molt divertides, molt maques, es fa poesia també. Jo he vingut a fer poesia, un espectacle que fa ja 15 anys que estic fent. El faig de tant en tant, el deixo, el torno a agafar, sobre Hilde Wiedemann, el poeta, per mi, el poeta màgic. Per mi, un dels millors poetes universals i, per descomptat, el millor poeta espanyol. No m'agrada estar sense fer res, no? La meva feina en televisió és molt esporàdica, tinc molt temps lliure, i ara tinc un temps, vaig fent sessions amb TV3, a Madrid també una altra sèrie, i esperant una cosa forta que tindrà el mes de maig, doncs no em vull estar a casa. I vaig parlar.
hem tornat a parlar amb la Sílvia, hem tornat a reprendre l'espectacle, fins i tot prendrem bolos. He recuperat un espectacle meu, que era un monòleg, que fa molts anys que vaig fer també, als anys 90, imagina't ja, que vaig estrenar el dia que el Barça va guanyar aquella lliga amb el Deportivo de la Coruña, que va fallar el penal al Djokic. Aquell dia vaig retreçar l'estrena de l'espectacle al SAT de Sant Andreu, que hi havia el SAT d'aquella època, que eren diverses sales, i ho vaig retreçar fins que s'acabés el partit. L'actor té molt a veure amb el futbolista i viceversa. Els dos actuen per un públic. Un explica una història i l'altre la inventa. Però, d'alguna manera, hi ha moltes coses que són paral·leles i que coincideixen en els dos camps, tant el futbolista com el teatre. Una, pensar ràpid. L'actor ha de tenir reflexes sempre a punt. I ha de pensar molt, ha de pensar ràpid el que ha de fer. El futbolista ha de tenir carisma. No només saber jugar, saber situar-se al camp, sinó ha de saber transmetre també. Transmetre poder, transmetre sabidoria, transmetre velocitat, transmetre fluïdes, transmetre genialitat. No només fer-la, transmetre-la també. Hi ha futbolistes que fan molt menys del que se suposa que han de fer i el resultat és molt superior. I això és el mateix, casa. Casa una cosa amb l'altra. Saber ser observat pel públic és una cosa també molt cara d'obtenir, no? La consciència li pesa per estar intentant persuadir-se en secret. Un lloc emblemàtic on ens podíem trobar era aquí, que històricament doncs, era un lloc de trobades dels jugadors del Barça B, del primer equip d'aquella època. Era un lloc, primera, per la proximitat de l'estadi, i en segon lloc perquè aquí ens hi reuníem moltes vegades doncs, per dinar i per fer tertúlies i de més, no? El coneixes aquest o no? Aquest sóc jo. En tenia quatre anys. Portava la... Saps que jo de petit també volia ser porter? Ramallets. Tu també? Els Ramallets. Aquest era l'equip juvenil del Barça la temporada 70-71, que és quan vam coincidir el Pep i jo en el juvenil del Barça. Sí, sí. Aquest era el segon equipatge. El segon equipatge, però era el mateix equip, la temporada 70-71. Campionat d'Espanya, que vam anar a les instal·lacions esportives del Real Madrid, que vam guanyar també, vam guanyar 1-2, ens vam classificar per als quarts de final del Campionat d'Espanya, no? Aquí hi ha el Pep, i aquí estic jo, sí, sí. Ell me les posava i jo les rematava. I aquí la selecció davant. I aquí també, bueno, sí, no sé si vols. Aquesta és bona, aquesta és bona també. El Moré, el Puig Solsona, el Pep Montner, jo i el Corral. I aquí baix estem els tres davanters que vam jugar de titulars en el partit contra la selecció Balear, els tres del Barça, en el camp del Sant Andreu. Amb el Pep ens coneixem des de fa exactament 50 anys. Ara farà, el mes de juliol, farà 50 anys que ens vam conèixer. Perquè en l'any 70, quan jo fitxo per al Barça com a juvenil, jo venia del Cardedeu, i fitxo pel Barça i el Pep ja portava 5 o 6 anys en el Barça, des de l'etapa d'infantil o a la vi. Era infantil. Infantil. Jo vaig entrar amb 13. Sí. Ja vaig jugar amb l'infantil A, i el 13 i 14,
I el 14 jo feia els anys al juliol, llavors jo el 14 ja passava el juvenil, els 15 sí. Ja estava al juvenil. Sí, sí. Vaig estar. I llavors vas arribar tu a la tercera temporada sí. De juvenil. Sí, vam jugar junts tot un any, teníem un equip molt maco, molt, molt bon equip, la veritat, sí. Ens ho vam passar molt bé. I, bueno, el Pep era el killer de l'àrea, era el golejador de l'equip. El Pep era golejador, feia molts gols, molts gols. Home, ens feia molta gràcia que una persona amb la que has conviscut de jovenet doncs arribi en el nivell que ha arribat el Pep, no? I també, curiosament, perquè el meu fill petit, el nostre fill petit, Roger, doncs ara ha començat la carrera d'actor, eh? I li vaig demanar pre i opinió en el Pep de què era el millor per ell. Va aconsellar que anés a l'Institut del Teatre, que acabés la carrera. I clar, a part de ser un futbolista especial i en el seu moment, que no va agafar l'època meravellosa del Barça, desafortunadament, perquè era un jugador que ja li he dit que hagués triomfat absolutament amb l'època Guardiola. Però és que ha sigut un tipus Iniesta, eh? Però després ha sigut un dels tècnics grans de la Masia, no? I això no ho sabia jo, vaig anar descobrint amb el temps, i això em va fascinar, no? I després, doncs, jo sé que el projecte d'ell és molt bo, i quan em va dir que el seu fill volia ser actor, vaig pensar, llavors, les grans esprits eren contra, com diuen els francesos, no? I al final, tots acabem al mateix lloc, ja ho veus tu. Sí, sí. I ara, doncs mira, ens trobem de tant en tant, xerrem, conegut a la seva família, que no la coneixia, i ens veiem, i recordem, veiem fotos que som nens. No, això, en el nostre cas, segurament que l'han viscut moltes altres persones que en algun moment han conviscut, han coincidit en el club i que després, passats els anys, en definitiva, una mica l'agrupació d'exjugadors, l'agrupació de Barça Jugadors, té aquesta funció de tornar en el club aquells jugadors que d'alguna manera ho han sigut sí. Partícips en alguna època i que, bueno, que lògicament han fet la seva vida, no? Estava jugant en el juvenil del Cardedeu, era el primer any de juvenil, i vaig tenir tres propostes del Sabadell, del Barça i de l'Espanyol. I bueno, sempre m'han tingut un gran respecte i la prova... Després, fins i tot vaig ser jugador del Sabadell, no? I a l'Espanyol a mi sempre m'ha merescut molt respectes, però és que ni me les vaig mirar. No em vaig mirar la del Sabadell i la de l'Espanyol. Automàticament ja vaig dir, papa, vull anar al Barça. En aquella època el Barça Atlètic estava preferent, hi havia una atenció a la pedrera com hi ha actualment, ni molt menys. I bé, a mi em van cedir el Mallorca, després el Calella, després el Rayo Vallecano, i ja no em posava la camiseta del Barça. Ja no em posava la samarreta. Ja no era el mateix, eh? No era el mateix. I te'n vas al Mallorca amb 28 jugadors, 20 d'ells de prop de 30 anys. I, esclar, salve-se qui em pueda. Jo amb 18 anyets, allà a Mallorca, més enllà d'aquella època. I, esclar, ja el futbol comença a canviar de panorama. Després vaig al Calella, on hi ha tot l'Espanyol jubilat. Ja quan vaig anar al Rayo Vallecano, ja vaig dir prou. Saps què? Vaig tenir sort amb això que estic fent ara i ho vaig deixar, després em vaig emparar perquè pensava que tornar al Barça, que volia tornar en aquell moment, al Barça B i tal, m'havia donat opció. Però jo aquells 3 anys sense posar-me la samarreta del Barça em van canviar la visió del futbol, de veritat. I va arribar, que tu el vas conèixer, a la temporada que vam estar junts, el Vic Buckingham. Sí. Que el Vic Buckingham venia a veure els partits. Sí, sí. Va venir a Madrid a veure el nostre partit contra el Xa Martín. Sí, sí, no, el Vic Buckingham... I si el Vic Buckingham no arriba a marxar, ja em ve Dominguella a mi, Dominguella, que llavors era entrenador nostre, que venia. Sí, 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 home, i tant. Era el segon del Rodri. Josep Maria Minguella, i tant. Era el segon del Rodri. I el Buckingham, que creu que tu, perquè era anglès, era un tipus del davant de centro, aquelles coses, sí. I amb aquest home ja hauria potser anat més ràpid, no? Però un cop deixes el club i t'envien por ahí... És una altra cosa, és un altre futbol, i ara més, des de que d'alguna manera s'ha vinculat al Barça amb un futbol espectacle, amb un futbol estètic, i ja dic, i aquí hi va haver personatges realment importants, eh? Començant el Laureano, el Michels, però el moment, diguem, que en el que tot això agafa una esbranzida important és amb el Johan, en
el 88, quan arriba el Johan en el 88, i ens diu que hem de disfrutar jugant a futbol, no que hem de patir. Doncs hem de morir en el camp. Hem de morir en el camp? No, hem de disfrutar, hem de passar-nos-ho bé, hem de tenir la pilota, i si tenim la pilota, juguem, disfrutem i ens ho passem bé, i si no la tenim, només correm. Mira, el dia que em van venir a veure, i m'ho van, per primera vegada m'ho havien dit, jugant a la Salle Congrés, va venir un infantil del Barça, jo tenia, no havia fet 13 anys encara, tenia 12 anys encara. Va venir l'infantil, que tenien 14 i 15 anys ja, estava l'últim any. Jo era així. Vam guanyar i vaig marcar 3 gols a la Salle Congrés, perquè hi havia un del Barça. A mi em volaven les cames, aquell dia volava jo. Com corria? I el primer dia que em vaig fotre el nou, amb el nou a darrere, la samarreta del Barça, no t'ho pots imaginar. I quan anaves al vestuari, pum, tens allà. I sorties al camp, hi havia que et deien de tot, saps? Després deia, sí. Ja podeu anar dient, ja. Sí, home, sí. Sí. Hòstia, m'agradarà a tu. És molt maco. La meva pregunta va dirigida al Josep Maria Fuster. Aviam, Josep Maria, tu has coincidit amb molts entrenadors a Camp Barça. L'has coincidit també amb l'anglès, amb Vic Buckingham. I jo vaig per aquí. Quan aquest senyor va arribar aquí, només parlava anglès. I el club necessitava un intèrpret. Van demanar i va sortir en Minguella, que entrenava en un dels equips de petits, i va dir que ell sabia anglès. Fins on jo sé, el Minguella d'aleshores no en sabia massa l'anglès. El que m'agradaria que m'expliquessis era com eren les xerrades entre entrenadors i jugadors amb el Minguella d'intermediari, perquè hagués pagat el que fos per sempre. Bueno, les preguntes eren curioses, primer, perquè el traductor, com has dit tu, li faltava una mica de pràctica, perquè l'inglès tampoc el sabia molt bé, però com que amb l'argot, diguem-ne, futbolístic, ho entenien tots, la majoria de coses que ens deia el mateix Buckingham, ell mirava de polir-les i simplificar-les, perquè el joc que ell feia, l'inglès, era atac, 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 era una paraula que feia servir molt, i ell amb aquesta paraula improvisava el que volia li Minguella. Perquè Minguella, vull dir, l'inglès se'n sabia quasi com jo. Vull dir que li tenia dificultats en aquells moments. Crec que després n'ha après, però que una pregunta del Buckingham que durava 2 minuts, amb 3 segons, ho guanyestia. Per tant, vull dir, sabien que el joc que ell volia era molt directe i així ell ens ho deia d'una manera molt senzilla i ho vam aprendre de seguit les xerrades del Minguella traduint el que deia el Buckingham.